ets, Miss? Miss Baix Llobregat I? Vallès Oriental. Joan. I? Joel. Les Garrigues. Solsonès. Què t'ha semblat l'Espai Macià? Molt bé, molt didàctic, aprens molt. Sí, jo personalment veig que m'ha agradat bastant, ens han donat molta informació i crec que ha sigut bastant aprofitós. Començar la cultura aquí a Lleida crec que és important, que no se li dona tanta importància com a Barcelona, i crec que també hi ha protagonistes que han fet història aquí i que després s'ha traslladat a Barcelona, i crec que és interessant aquest museu i aquest punt zero. I què tal aquesta experiència de fer de Miss? Esteu nervioses? Teniu ganes de la gala? Què sentiu? Home, doncs jo tampoc no estic gaire nerviosa, però suposo que demà ja començaré a estar nerviosa, però estic contenta. Ara tranquil. Vull dir, demà potser sí que començarem a estar una mica més nerviosos, però ara tranquil. No res, normal. Moltes amistats que ens portarem d'aquí i no sé, i a veure si guanyem. I si no, Clar, pues, molt bé. ja veurem. Si es guanya bé i si no, ha estat una bona experiència, no? Sí. Molt bé. Vinga, doncs gràcies, nois.